Hi everyone. Today is a very special day for me because we are going to talk about the new model of viticulture that we are using here at Familia Torres. You know that for many years we haven't used any kind of pesticide or herbicides in our vineyard, and we are certified in most of our vineyards as organic viticulture. But today I would like to talk to you about a viticulture that takes into account the climate change, the carbon footprint. We're going to talk about a kind of viticulture that increases the fertility of the soils, that brings back the life into the soils, the viticulture that is, for me, the viticulture of the climate change. Today we're going to talk about the regenerative viticulture. Come with me. One of the things that brought me to regenerative viticulture was the fact that the soils and the fields all around the world that have been used for agriculture for many decades, they are becoming more and more like a desert. So since the past years, I've been reading books about regenerative viticulture, holistic management from Alain Savory or Masanabu Fukuoka, people that talk about a different way to approach agriculture, a different way to work with nature. And this is what I would like. I would like for the next years to really make an evolution to the agriculture that we have and to recover this fertility. One of the persons and a great friend of us that inspired us to do this change to regenerative agriculture is Francesc Font. By the way, he has made a great book called Arrelats de la Terra that I recommend you to read. Francesc, com estàs? Molt bé, Miquel. Com va tot? Molt bé, bé? Molt bé. Bueno, molt bé. Estic molt content que estiguis aquí avui amb nosaltres, aquesta vinya de Milmanda. Com vas començar tu amb la viticultura, amb l'agricultura regenerativa? Mira, te diria que no va haver ni un motiu concret ni un moment concret, sinó que amb el temps, venim d'una agricultura convencional, ens en vam anar adonant que hi havia raons econòmiques que ens feien dubtar el que fèiem, hi havia raons ambientals, hi havia raons relacionades amb la biodiversitat, amb el carboni, i en un moment sí que ens vam preguntar on ens du aquest model. I a partir d'allà vam començar a buscar alternatives. Diuen que l'agricultura regenerativa té tres pilars importants: el sòl i el sol. Per tant, l'agricultura regenerativa, o la viticultura en aquest cas, es basa bàsicament en regenerar, en recuperar el sòl, l'entorn, en alinear-nos amb la natura, observar-la, entendre-la i no lluitar-hi en contra. Quants anys creus que des de que es comença fins que comences a veure els primers resultats i es consolida, no? Segons la teva experiència, quin és el marc temporal per fer això? A casa nostra hem començat a veure coses molt interessants a partir dels 2-3 anys. Tot i que el primer any ja veus canvis amb les plantes que et surten, amb la vida que hi ha als camps. I segurament és un procés molt llarg, perquè hem experimentat en vinyes regenerant durant molts anys a altres països i realment els canvis són increïbles. Una de les coses que els hi sorprèn molt quan la gent, quan parlem de viticultura regenerativa, és aquest fet de no trencar la superfície de les cobertes vegetals, no? O sigui, d'intentar llaurar menys o fins i tot intentar tenir l'objectiu de no llaurar, no? El meu avi em deia mil vegades, era com un mantra: una llaurada és una regada. Sí, que ho deien. Llavors, ens hem criat així. Té un punt de raó, realment. El que passa que la feina que fem quan llaurem, que és facilitar que l'aigua no s'evapori tan ràpidament, doncs l'aconseguim també amb les cobertes vegetals. Uh-huh. I què en penses de, per exemple, l'ús dels animals, no? Que Alain Savory en parla molt també, com a eina també d'ajudar a millorar la fertilitat d'aquesta terra, no? Què fa la natura? Com fertilitza el sòl? Doncs amb uns animals que ingereixen unes plantes, que les digereixen, i els seus excrements serveixen per alimentar aquestes plantes que alimentaran els animals. Llavors, aquest cicle natural el podem practicar també a la vinya. I veritablement et trobes que amb aquest tipus de viticultura passen coses positives, no? Com que, per exemple, pots absorbir més aigua amb els sòls, pots retrasar més la maduració també, no? Són aspectes que necessitem cada vegada més a mesura que les temperatures van incrementant, no? Sabem del cert que com que tenim cobertes vegetals, tenim plantes que contínuament estan fent la fotosíntesi, estan capturant diòxid de carboni de l'aire. Un dels pals de paller de l'agricultura regenerativa és el carboni, i el que fem nosaltres és agafar-lo de l'aire i posar-lo al sòl en forma de matèria orgànica. Per tant, més fertilitat, més productivitat, més retenció d'aigua. Per tant, sí, estem plenament convençuts de l'agricultura regenerativa com a eina principal per mitigar la crisi climàtica que ens ve a sobre.
O sigui que al final l'objectiu és tornar a fer que aquest planeta torni a ser sobretot verd, no? Blau i blanc, no? Els diferents pols, no? Però no com ara, que amb el temps doncs, cada vegada veiem més desertització, més terra doncs, on no hi creix res, no? Hem de tornar que tota aquesta bola torni a ser verda. Exacte. Hem de tornar al que s'ha fet de forma natural durant milers de milions d'anys. Well, many times, you know, we talk about climate change and we talk about all the terrible effects that it has. But I also believe that we should talk about the things that we can change, the things that bring us hope. And regenerative viticulture is one of them. I strongly believe that we can bring fertility back to the soils, that we can capture more CO2 from the atmosphere into the soils. I really believe that we can increase this biodiversity. And at the end, make better wines, wines that somehow help also to heal the planet.